És una eina més per intentar llançar un missatge clar a la ciutat de Barcelona, que és, a la ciutat de Barcelona, en la situació d'emergència social, no poden haver-hi pisos buits per 2 anys sense cap tipus de justificació. Això no pot existir. I nosaltres el que fem és, donem tots els incentius possibles perquè això no sigui així, però si això passa, doncs disposem d'eines, no? com són les taxes, per intentar penalitzar, doncs, aquesta situació.